Ara que el gas potent de les fúries a terra, la ciutat d'ideals que volien vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura, en què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més lliure, un altre n'hi ha potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner. Batecs d'aire i de fe, la d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. Màrius Torres va ser considerat un dels millors poetes del segle XX. Va néixer a Lleida el 30 d'agost de 1910. Era procedent d'una família lleidatana acomodada, fill d'Humbert Torres, un polític i diputat al Parlament de Catalunya, i de Maria Parenya. Tots dos eren de famílies d'intel·lectuals, metges i advocats d'ideologies republicanes. A més, era el germà gran del polític Víctor Torres. Va estudiar al Liceu Escolar i a l'Institut General i Tècnic de Lleida, on va arribar a batxillerat. Actualment, el centre, que es coneixia com l'Institut General i Tècnic de Lleida, va rebre el nom d'Institut Màrius Torres en el seu honor. Més endavant, va estudiar Medicina a la Universitat de Barcelona i es va especialitzar en malalties de l'aparell digestiu. Als 25 anys va tindre la mala sort de contraure tuberculosi i al desembre de 1935 ingressa al sanatori de Puigdolena, ubicat a Sant Quirze Safaja. El dia a dia al sanatori li permetia cultivar les seves aficions, llegir, escriure, tocar el piano i passejar. El seu repertori de lectures era força extens. Plató, Aristòtil, Lucreci, Bergson, Nietzsche. Pel que fa per les obres literàries, llegia narrativa i assaig i, sobretot, poesia. El ventall d'obres poètiques és ampli. Entre els poetes llegits hi ha García Lorca, Maragall i molts més. Màrius Torres va ser influenciat per al moviment literari simbolisme francès, que va ser en part una reacció contra el naturalisme i el realisme, uns moviments que intentaven capturar l'essència de la realitat. Aquests moviments van provocar una reacció a favor de l'espiritualitat, la imaginació i els somnis. El camí envers el simbolisme va començar arran d'aquesta reacció. El moviment literari simbolista té les seves arrels a Les flors del mal, de Charles Baudelaire. Fins i tot, Màrius Torres hi cita una frase d'ell en el seu poema de la ciutat llunyana, que diu: que significa pels captius, els vençuts, en molts altres, en el cor. Finalment, amb 32 anys, mor i és enterrat al cementiri de Sant Quirze Safaja. El poema és un sonet format per 2 quartets i 2 tercets de versos alexandrins, és a dir, de 12 síl·labes i d'art major, que segueixen la rima AB, AB, CD, CD, EF, F, G, H, H. La rima és consonant i alterna rima masculina i femenina al llarg de tot el poema. El poema es pot dividir en 2 parts. La primera part comprèn els 2 primers quartets de l'obra. Descriu la ciutat enfonsada i la segona part és un crit d'esperança. Descriu una altra ciutat més esplendorosa que evoca més esperança en una victòria. La conclusió que podem treure d'aquest poema és que l'autor sent una gran tristesa per l'enfonsament de la seva ciutat i evoca una ciutat ideal capaç de superar les circumstàncies. Figures retòriques. En el mateix títol hi trobem la metonímia, on es designa tota una realitat, un país, és a dir, Catalunya, amb el nom d'una altra, la més petita, una ciutat. En el vers 4, personificació i apòstrofa. I en el vers 9 trobem la hipèrbole, exageració desmesurada que s'allunya de la realitat. En el vers 12 hi trobem una metàfora, veu de bronze, que significa el so de les campanes.
I en el vers 14 hi ha un polisíndeton, que és la repetició de la conjunció i. I també hi trobem tòpics literaris. L'Ubisun, que ja es demana on és la ciutat que enyora. El Contempus Mundi, a causa d'aquesta enyorança, vol mostrar el menyspreu del món i de la vida pel fet que considerar-lo ple de dolor. I per finalitzar, us deixo amb el videoclip musical de la cançó Ciutat llunyana de Meritxell Gené, una bonica representació d'aquest poema. Ara que el braç potent de les fúries de terra, la ciutat d'ideals que volem vestir entre runes de somnis colgats més prop de terra. Pàtria, guarda'ns, la terra mai sabrà mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda